haurien de ser un país normal i recolzar els nostres polítics, perquè som la societat civil els que volem, no no són els polítics. No han deixat que el tribunal digui res perquè ja fa dies que ens ho estaven dient que passaria. Per tant, ja et dona, ja saps com, ja veus com és d'independent aquest tribunal constitucional, no? I estem aquí doncs perquè volem votar. Ja veus tu que qui mane, mane, mane malament i dictadors podrits que no, ja no ens els trobem de sobre, eh? Avui és...